Hola a tots, benvinguts i benvingudes a la cuina de Benifaig, un programa setmanal on descobrirem plats d'ací, de Benifaig i de l'Horta de València i també de fora. Avui estem amb Maria José, que ens va contar el que va fer. Pues vaig a fer un guisado de ternera en creïlles i verdures de la contorna. Espero que els agrade a tots i que m'isca bo. Va, comencem! Molt bé, com estem veient, Maria José, vegem carxofes d'ací, del poble d'on són? Són carxofes de l'altra part de la carretera, que me les acaben de donar. El que podem dir, producte de proximitat. Sí, les creïlles són de ma casa, que nosaltres les criem. Ficar-n'hi a parar un tret. Més o menys quants grams n'hi ha ahí de carn? Quants quilos? Pues així n'hi ha 1 quilo 750 grams. El primer pas és jo fris la carn i li fique pues, un ocellet. Així amb pell i tot, no? El pell i tot, que tenen més substància si té pell. I després vaig el sale, li fique la sal, perquè no se mescle i no se faig el puerro, no se faig negre. Jo el que faig és agarre i faig el puerro i la tomata en un altre poc d'oli en la mateixa olla i després ho mescle tot. Pues el puerro intente fer-lo en trossos prou xicotets, bueno, no molt xicotets, però sí lo suficient perquè se facin pronte. Mira, així no, jo no soc una gran cuinera ni talle com el soy jo, però el puerro li dona una substància que m'agrada més que la ceba. L'oli també és de les meues oliveres, que les pleguem nosaltres i les duguem a xelvar a la brasera. I això, este plat, qui te l'ha ensenyat? Este plat ja el feia ma abuela i després en ma casa s'ha fet tota la vida. I n'hi havia una temporada quan en ma casa n'hi havia bous, tenien bous per engordar. Entonces, en el fetge, en el lleu, o sea, lo que és la casqueria dels... feien un guisao. Guisao també feien arròs negre en el fetge, o sea, arròs en fetge, que és molt famós per així València també. I nada, així vamos. Així que n'hi haurà en este pot. A veure, no ha tret la meua tomata que tinc jo en conserva perquè, no sé, igual ara n'hi ha gent que pensa, ai no, saps? Però jo, per exemple, gaste la tomata de conserva, que faig tomata en tonyina i fas de tot. Ens podeu contar això més o menys per quantes persones són? Pues de normal jo ho faig en un poc menys de carn perquè són petits. De casa, quan ho faig, és per tota la família. Tinc que donar perquè els m'agrada a tots els meus fills i als homes i a les dones. I entonces... pues que el meu sangre li diu mejunque, perquè jo li fique de tot, li fique el pimiento rojo, li fique pinyó, li fique comino, li fique un poc de tot, saps? I així no ressalta ningú gust davant de l'altre, però li dona un toque, saps? Fica esta canella, que és molt així de la terra, picar canella, no sé què, bueno. La qüestió és que la canella se gasta molt. Podem dir que la carxofa està molt arrelada a l'Horta de València? Sí, de tota la vida. La carxofa s'ha utilitzat per tot. Antigament, quan n'hi havia, com ara que n'hi havia xoqueta tot l'any i això, jo me'n recordo que ma abuela ficava en les paelles, ficava andívia i carxofa. En què les sols utilitzar? Pues le faig en tortilla, bullides en vinagre, oli i a lo millor un poc d'ou bullit per damunt, estan boníssimes. A la planxa. Ara se li fica llima a la carxofa perquè no s'oxide, perquè no se faci negra.
I ara li vaig a ficar. També passa el mateix en el plàtano i en la poma, perquè no se facin negres, es fiquen això, llima. La renten, la talle, i ale, i llima. I això és la negra. De fet, totes les cases tenen una llimera i apartat de taronxera. Així tota la vida han tingut una llimera, una olivera i n'hi havia un altre arbre que també així els disprers, que és molt d'ací. Per això ja el pique que va, que ja està massa. Ara seguim així un poquet. Pegant unes voltetes. Sí, aquí de raig. Mireu a veure si vos bota. Un generoso vaso de vino. Tu eres d'ací del poble tota la vida? De tota la vida. Jo sí fa 66 anys que nasquí en l'horta, en el cria. I bé, pues, el poble ha canviat, però tota aquesta zona on estic jo ara, això eren camps. Que per cert, passava una sèquia per on està el camí que va al patronato, que se diu, no sé com se diu este carrer així del costat. Així passava una sèquia. Pues en aquesta sèquia jo m'ha caigut 2 o 3 vegades, m'ha caigut la motxilla d'escola, me la tingueren que rescatar. O sigui que era un caminet i al costat una sèquia. I conta'ns algo d'ahí del patronato. Quina era la funció del patronato? Pues la funció, nosaltres anàvem al patronato quan érem jovenetes i fèiem teatre, fèiem coses allí. Després allí baix de l'escenari n'hi havia una espècie que diem el club, que era que ficàvem música perquè així no n'hi havia res. I entonces la gent jove pues, ens reuníem allí i fèiem, jo què sé, pues, estàvem sentint música, t'enduies algo per picar, una Coca-Cola, saps? I estaven tota la gent jove allí, reunida. I quan érem més xicotetes pues, fèiem cine, saps? Cine? Cine, i fèiem pel·lícules els dissabtes o els diumenges. En la meva època, les meves amigues i gent del poble feien moltes obres de teatre. I com era el patronato per ells? Pues per dins era tal qual està ara crec, però el que és estava ple de butaques i el piso era de madera. Era com si fuera, no sé com dir-te, pues, parquet no, més alta, saps? I estava dalt també una tanda. No sé si caurà tota la pereguilla que jo ha pegat. Vale, jo no sé què vols que te diga. No soc una persona que añore molt lo passat, que me dona igual en què servisca i tinga una utilitat, igual me dona que siga igual que antes que siga, saps? Minimalista. En tal de que funcione i que la gent li traga partit, me dona exactament igual. Vaig a llegar un poc més, i això és per fer tortilla. Ara li fico pimienta. Ahora le fico un poco de sal, un poquito de nuez moscada, cuanta apenas, y un poquito de jengibre. Ya está. Y ahora le fique un poco de romero y tomillo.
este és Romero del meu. Així és boníssim. Sí. I el tomillo és, nosaltres tenim en el billar un caquis, un camp de caquis. Pues bueno, en la puchada del camp de caquis està a tope de tomillo. Que se diu en valencià com se diu? Tomillo valencià. No me'n recordo. Tomé o algo així. Això és... Està dolç? Està molt bo. Està bo? Sí, està molt bo. Anar al xino, anar a no sé quantos... Jo no anava mai al xino. Una vegada anava al xino i me quedé a la porta. I se menjar. I anaria al bar d'enfront a menjar-me una tortilla. Perquè no és la classe de menjar que a mi m'agrada. Saps? Tu t'agrada sí menjar d'ací? A mi m'agrada menjar d'ací de cullera. Arròs al forn, arròs amb bledes, el puchero, el guisao, no sé. La paella? La paella també, mira, ahí estan les dos paelles que la setmana passada ne farem de paella, saps? L'arròs al forn també m'encanta. Fideuà. Sí, la fideuà sí, em preferís més arròs, la paella de peix que la fideuà. Per mi és una cosa nova, perquè no estic acostumbrada a fer-ne, però vamos, si n'hi ha que menjar-se, s'ho menjar. Serà per gana. No se pot gravar l'Aurora, eh?